Quin treball logístic s'ha fet des de l'unitat de fons fins al muntatge en sala? Bé, després del treball que s'ha fet des de la unitat de fons, de la preparació de la indumentària, tant en l'inventari, la catalogació i l'aspiració de les peces, un lloc estaven, una vegada estan preparades, el que s'ha fet és generar una logística per a poder adequar totes aquestes prendes per a l'exposició museogràfica. En primer part, una part d'aquestes peces s'han tingut que fer en neteges especials, en tintoreries especialitzades i també algunes reparacions, d'una banda restauracions i altres reparacions que podríem dir d'indumentaristes, no? On ixa, per l'especialitat del textil, que és molt delicat, s'han fet transports especials, molt en caixes especials, acondicionades, i s'han portat per a restaurar. Això ha estat una part. La segona part és que l'IVACOR de Castelló, l'Institut de Restauració de la Conselleria de Cultura Arts, el que ens ha ajudat és a moldejar aquestes prendes en maniquís fets a mesura, ja que els tallatges actuals no tenen res a veure en el tallatge de la indumentària tradicional o històrica. Amb la qual cosa sí que s'ha fet un treball molt minuciós de dos restauradors en acoblar en un modelatge en termos, en una ferramenta que és en calent, no? I raspant per a perfectament adequar la peça al maniquí. I aquest transport s'ha fet a Castelló, que és on està l'institut, on està la restauració textil, i s'ha gestionat, com he dit, en un transport d'especialitat, fins allà, fins a les sales de reserva, on s'han desembalat amb molta cura, s'han fet un procés fotogràfic per al catàleg, que podeu veure el catàleg de l'exposició on estan les peces fotografiades, i això ha estat la tasca que s'ha fet des de la unitat també per a baixar, portar el maniquí, la prenda, en última estança fins a la sala d'exposició que podeu gaudir tots d'ella.